Benvinguts un dia més a Esporcito and Company. Avui tenim a l'Àlex Chiner. Què tal, Martí? Com estàs? Molt bé. Defineixo influencer? Sí o no? Sí, ara els diuen creadores de contenido, creadors de contingut. Sí, és veritat, creadors de contingut digital. Com t'agrada definir-ho a tu quan et pregunten? Quan tu estàs a una discoteca i et veuen, de què treballes? M'ho invento. Sí, no? Cambrer, jo també. No sé, dic de tot. O sigui, cada dia és una... Perquè hi ha gent que ho sap i et pregunta igualment. Ja, ja. O sigui, sap a què et dediques... Perquè vols que els diguis. Ja, jo li dic que soc cambrer, que soc conductor de Cabify i qualsevol cosa. Jo li dic... tinc un... Soc president d'un club. El Joan Laporta, tu. El que està per sota de Laporta sóc jo. Soc jo. Exacte. Et sap greu dir-ho? O sigui, realment et fa com vergonya? Em fa mandra. Ja. Perquè quan tu ets cambrer ningú et pregunta res. Ah, ets cambrer? Vale, a on? Ah, al restaurant aquest. Ok. Ja. Però això et fan moltes preguntes. Ah, i això com funciona? Ah, i amb les marques té... Però et paguen o et regalen coses? Però tal, llavors em fa mandra, llavors dic alguna cosa que sigui més senzill, que no et preguntin res, i ja està. Quants anys portes a dins el mundillo, el gremio? Jo crec que des del 2016 o així. 2016? O sigui, uns 7 anys més o menys. Això no està mal. Sí, a més, amb algo molt diferent a lo meu, perquè és més el món d'Instagram, més el món de... Sí, jo realment vaig, o sigui, vaig arribar com de rebot. Jo tenia la meva nòvia no tenia ni Instagram, es va fer un Instagram, es va fer un canal de YouTube i es va fer molt famosa i jo de rebot pues, estava allà i em va caure la pilota i pues, vaig rematar. I fins ara. Cap a dins, sí, sí. Quines diferències veus en creadors de continguts que potser... no neixen del món d'Instagram, no neixen de la foto purament, que tu et relaciones amb moltíssims, al final sí. Sabem moltíssima relació amb el Nil, amb el Nil Ojeda, amb altres creadors de YouTube. No sé si la relació amb el públic o fins i tot amb les pròpies plataformes, tu hi veus molta diferència des del teu punt de vista. Sí, jo crec que també, sobretot amb la relació amb la gent, o sigui, com que els veuen més propers. Perquè tu veus una foto d'algú, jo veig una foto de la Dulceida, jo no sé com és. Yeah. O sigui, si igual ara amb els stories que parlen i tal, ho puc saber una mica més. Però el tema de Twitch, d'estar 4 hores en directe parlant amb la gent, amb un chat, interaccionant amb ells... Clar, com et coneixen molt més perquè saben com parles durant 4 hores. I saben el dia que tens un mal dia i estàs fent directe, t'ho veuen. I expliques més coses i com que t'obres una mica més i et coneixen una mica més com ets tu. I amb les fotos i tal és diferent perquè crec que no és tan proper. O sigui, que no dones tanta informació com a un vídeo. La teva relació, diguem, amb el públic és més distant. Sí, jo crec que la gent es frena una mica més. Igual et veuen com un col·lega, perquè, bueno, hòstia, l'Esporcito, que lo veo sempre en directe, tal, Martí, tal, no sé què. I a mi, doncs, potser em demanen una foto, o potser si estic en un grup de gent, si estic amb el Nil i tal, ah, Chiner, no sé què. Però si no, igual em veuen, em reconeixen, veus que ho comenten així, però no s'atreveixen tant. Ja. També a mi em segueixen moltes noies, jo crec que la barrera d'una noia amb un noi és diferent, també. Ja. Recordes la teva primera foto a Instagram? La primera que vas pujar, quan suposo que encara no... És que no me'n recordo, perquè també crec que he borrat alguna o he arxivat alguna. I llavors, igual ara, la que està primera no és la primera, saps? La que hem trobat com a primera, a veure, tu diràs si és la primera real, és aquesta. Que no crec que sigui de quan te la vas fer. No, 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 aquesta no és la primera, jo crec. No? No, no crec. Hòstia, és amb el meu pare i un gos que vaig tenir, sí. El Bob, no? No, Bobtail és la raça. El Bob. Bobtail és la raça. Hòstia, però no crec que sigui la primera. És un Bobtail, pensava que Tail era maco, gos maco. Però és 2013, això, tio. Fa 10 anys. Sí, és molt, eh? Joder. Sí, portaves ja traca, eh? Però clar, aquí era... Tenia Instagram pels meus 4 col·legues. O sigui, no em dedicava a això ni pensava que em dedicaria a això mai. Però crec que vaig arxivar alguna. Com és la teva relació amb l'altra gent que es dedica també a Instagram i tal? Al final portes 7 anys, has estat en molts events, et veiem sempre amb marques, amb col·laboracions, en events... Jo tinc el meu grup de col·legues, o sigui, tinc que són el món aquest, que són el Nil, el Werlip, el Dumas, tal, i després, jo el meu dia a dia, ells viuen a Madrid, jo el meu dia a dia estic amb els meus amics de sempre. O sigui, jo jugava a waterpolo tota la meva vida, llavors estava amb ells, i ara són els meus col·legues des que tinc, no sé, 8-10 anys,
ja estic amb ells i el dia a dia, pues, si vaig al gimnàs, vaig amb ells o quedo amb ells per prendre alguna cosa. Hòstia, serpiente. Patró, no. Estaves en otra comarca. Si és un humor. Hi ha gent amb la que no parlo molt, però em porto bé amb tu, amb l'Arnau, per exemple, que quan el veig molt bé, amb gent que em porto molt bé, però que al dia a dia no parlo amb elles. I després hi ha gent que em fa molta mandra i intento, doncs, no interactuar molt amb ells. La paraula és mandra, en el teu cas. Sí, mandra. O sigui, no em fa ni fàstic, ni ràbia, ni tant. Em fa... Mandra. Sí. És pal. Sí. I és que també és una cosa d'edat, de dir... Potser amb 23, 24 anys ràbies, però ja em... Sí, et fas no. una mica més madur, dius... És pal. No vull saber res. Quin pal. Sí, o sigui, bueno, hola, què tal? Però ja quan estàs parlant, dic que no tinc res a parlar amb aquesta persona. Vull dir, perquè no tinc res a veure realment amb ells. No has pensat mai en anar a Madrid? Al final, la pròpia... Estar amb creadors de contingut, encara que siguin d'altres àmbits, perquè és més Twitch, és més YouTube, l'àmbit madrileny del sí. que parles, però no t'ho has pensat mai anar cap allà? Inclús començar a fer continguts? Jo fa 3 o 4 anys que anava molt a Madrid i m'ho vaig plantejar una mica, però vaig dir, tinc aquí la meva família, els meus col·legues de sempre. Si he de viatjar, li deixo les gosses a ma mare. Tinc la platja a prop. Llavors, sí, o sigui, tinc allà uns col·legues, però els col·legues també els tinc aquí. No. O sigui, allà que és? Doncs un ritme més accelerat, més de sortir, més d'anar a eventos, però això tampoc m'agrada. Ja. Llavors jo allà vaig un cop al mes o així, els veig amb ells, igual faig alguna cosa de feina i tal, però no em ve de gust viure allà. Perquè a sobre allà és una ciutat on a l'estiu tothom marxa. O sigui, és una ciutat que la gent que està allà vol marxar d'allà. O sigui, està allà perquè està a la roda aquesta d'eventos, feina, no sé què, no sé quantos, però tampoc em ve de gust. Igual guanyaria més diners, sí, però també vull estar tranquil. I creus que hi seguirà havent a Instagram? Ara et parlo ja d'Instagram, no tant Twitch, no tant YouTube, al final ho hem parlat molt, però a Instagram hi seguirà havent negoci de la mateixa forma? O creus que els creadors... Perquè cada cop més els creadors estan a TikTok, de fet tu també estàs a TikTok. Sí, no penso gaire cosa, però sí, sí, sí. I els creadors van derivant a això, a... Pues ara m'obro el canal de Twitch, m'obro... La sensació que dona a vegades és que Instagram és un... És l'inici de l'etapa, però després n'hi ha molts que... No? Sí, jo crec que també... Fins i tot a tu t'hem vist streamejar quan feies... Sí, en el seu moment sí, però em vaig cansar. Vull dir, no... Tampoc em donava tant a mi i ja em vaig cansar. Però sí, jo crec que continuarà existint perquè les marques de moment també tenen una mica de por del públic de TikTok, perquè tu saps que a Instagram el públic és una mica més adult. Jo crec que... Ara sí. Els nens de 11-12 anys tenen TikTok, però Instagram, diuen, Instagram és de viejos. És com el Facebook per tu i per mi, igual. Sí, això és molt heavy, eh? Sí, però és veritat, o sigui, eh? Sí, sí, no és veritat, els xavals... I no mengen fotos i només tenen stories destacados i coses així. Sí. O sigui, són com no sé, com uns altres hàbits. I crec que les marques encara estan allà perquè aquest públic adult al final és el que els interessa i de TikTok tenen una mica més de por perquè diuen, vale... Aquesta té 10 milions de seguidors, però jo com a marca m'interessa aquests 10 milions de seguidors perquè potser 8 són de Mèxic i dels altres 2 que són espanyols, un i mig tenen 12 anys. Em comprarà el meu producte? Llavors jo crec que encara que els números a TikTok siguin més grans i hi hagi molta gent fent coses molt guais i tal, crec que les marques encara tenen una mica de por. I crec que Instagram s'està intentant doncs, buscar formats, que és una còpia de TikTok, els Reels, tot això, per competir amb això. I llavors crec que encara li queden uns anys de publi a Instagram i després doncs, depèn també com s'adapti Instagram i com de gran es faci TikTok, que sembla que no frena. Per què dius que a TikTok... Bueno, de fet, tens seguidors, tens, no sé si són 70 o 80 mil seguidors. Sí, però a TikTok això és res, realment. Però et mola? Em mola consumir-ho. O sigui, jo a la nit, quan arribo al llit... Més que la creació de contingut com a tal. Sí, jo és que tampoc soc... O sigui, no he sigut mai de fer molts vídeos. Ara m'estic agafant una mica el gustillo, però no he sigut mai de fer molts vídeos. Tu igual ho tens més fàcil. Perquè portes fent vídeos des que tens, què? 14 anys? 15 anys? Sí, 15. Clar, jo doncs, vídeos he començat a fer ara. Quan les marques demanen Reels, doncs dius, bueno... Doncs, l'hauré de fer, és el que hi ha. És el que hi ha, però em costa una mica més. Em costa una mica més i tampoc vull seguir els trends, les tendències aquestes, perquè dic... Bueno, no et veurem ballar, no? Em pilla gran ja, això. No et veurem ballar, el mambo de Kiko Rivera. Depèn. Sí, és el mambo.
Vale, va. Dime ya. Estoy quedando ciego. Pero relaja la vista. No puedo, Andrea, me está dando el sol en la cara. Dime ya, dime ya. Ya. Sale en plan sexy. ¿Eh? Créetelo un poco saliendo del agua. Relaja la vista. Dels events que has viscut des de que estàs a Instagram i estàs consolidat com, com un influencer, jo repetiré aquesta paraula, influencer, quins events, hòstia, et recordes amb més carinyo, amb, no, en els que tu hagis... Perquè t'he vist... Clar, ens hem trobat el de Sàlia, que al final de Sàlia, com a Tàlia, és un estamento, és un viatge a l'estiu, heu fet viatges a Punta Cana, vam anar aquest estiu també a liar-la por ahí. Què és el més guai que t'ha portat realment? Jo crec que són aquests. O sigui, els de Sàlia. Sí, bueno, els de Sàlia o el que vam fer de la Villa de Tugells, o sigui, són els esdeveniments on estiguis tu amb col·legues del mateix rotllo que tu, i t'ho passis bé. O sigui, al final, estar de viatge amb una marca que t'ho paga tot i estar de festa amb col·legues que estàs 4 hores amunt i te'n vas i et trobes una altra i tal. I això és el somni, eh? Sí. És el... O sigui, més que... No, la Fashion Week... De no... Això passo. O sigui, els desembriments aquests que has d'anar en traje i has d'anar tal... Jo vull estar de festa amb els meus col·legues, com crec que tu també. Tu anar a un evento de la presentació d'un perfum, igual t'és igual. No vaig. Clar, no vas. Jo... Però si et diuen, escolta, estàs allà 4 dies de festa amb l'Alfonso, amb el Rubi, amb el Tres, vas. Què tens ganes de fer ara de cara a un futur? Ara mateix tinc ganes de viatjar bastant. Sí, és veritat, has fet viatges guapos ara que ho pensava. Sí, al seu moment sí. Bueno, i aquests últims 2 anys també, sí. O sigui, a mi crec que per fer contingut a Instagram és molt més fàcil fer-ho fora que aquí. O sigui, ja. Igual ve un guiri aquí i li agrada tot, però jo que ho veig cada dia, que vas en moto cada dia per Barcelona i veus sempre la mateixa paret, el mateix arbre, i amb tota la gent que hi ha... És el més maco que has visitat, el més guapo que hagis vist. Jo crec que Hawaii, igual a nivell de maco de paisatges, és el més maco que hi ha. Vam anar amb la Paula i vam anar. Vam anar el 2018, em sembla, o així. I, a veure, el vol és un pal, el vol és... Són, crec que, 12 hores fins a Los Angeles i després 7 o 8 fins allà i estàs enmig de tot, que dius, hòstia, fa una mica de por, si em passa alguna cosa aquí, que estàs a Estats Units, al final. Però mola molt. O sigui, el paisatge és increïble. És molt car. O sigui, te'n vas al súper i dius, vale, un pa Bimbo, 6 pavos. Dius, hòstia. Però és molt maco. I a nivell de feina, de cara a futur, no sé si... És que... Al final és el que dic, no? Instagram a vegades sembla un trampolí a fer altres coses. A fer... Està bé viatjar, puges a Instagram, però ganes de fer algun tipus de podcast, de tornar a la creació de contingut en stream, de fer... Els streams, o sigui, jo igual torno algun dia que em vingui de gust, però si ho faig no ho faig pels diners, ho faig perquè hi ha algú que m'agrada i en aquell moment tinc una temàtica que m'interessa parlar i estic amb els 4 que estic allà i ja. I a nivell de fer alguna cosa fora d'Instagram o de les marques i tal, tinc alguna idea, el que passa és que, bueno, tampoc és fàcil, perquè un podcast, quants podcasts hi ha, tio? Ja. Una marca de roba, és que tothom té marques de roba. I tothom ven, i les noves els hi costa molt, i has de fer alguna cosa molt diferent. Llavors el que igual faig és alguna cosa que no tingui res a veure. O sigui, muntar un negoci físic que no tingui res a veure ni amb xarxes ni tal. Un restaurant, jo porto dient... Sí, però un restaurant crec que has de saber molt, eh? Un restaurant de menús barats. Jo vull fer això, eh? Algun dia ho faré. Però crec que des de zero, si no coneixes l'hostaleria o tens un partner que sàpiga, o és molt complicat, eh? Ja. És molt complicat. Àlex Chiné, moltes gràcies per haver vingut a Spursito & Company. Ets un grande. Anirem parlant. Jo crec que anirem fent cosetes. Obrirem la nostra marca. Un restaurant de menús barat. Sí, sí. Ho penso fer, eh? Sí o no? 100%. És el meu negoci al futur. Algun dia desapareixeré. No sabreu res més de mi. Tindré un menú Spursito. Hombre, habrá señales. Hi haurà un restaurant nou per ahir que es dirà Menús Spursito. Una abraçada a tots, moltes gràcies per veure Spursito & Company, tornem d'aquí molt poquet. Una abraçada molt gran a l'Àlex Chiné, el podeu seguir, ja sabeu, a Instagram, a TikTok i a Twitter, també, cantant la Isa de les Tentacions. Ens veiem, ciao.